La ciutat dels solitaris és la proposta d'este mes del grup de lectura El Micalet parla de llibres, del qual forma part la Intersindical. La novel·la comença amb un tràgic accident de trànsit, a partir del qual dos dels personatges, Maurici i Pere, oncle i nebot, han de reconstruir la història familiar i personal. L'obra, entre d'altres temàtiques, gira al voltant de l'aïllament, el pas del temps, la hipocresia i, en especial, la recerca de la identitat pròpia. Aquí jo faig aquest títol, La ciutat dels solitaris, perquè precisament aquí, amb aquesta novel·la, és veritat que molts dels personatges que surten estan en situació de soledat o gairebé. Vull dir, són bastant supervivents. Per mi també hi ha una mena de dialèctica entre els oportunistes i els idealistes, en dic jo. O sigui, personatges que tenen uns ideals, que s'han mogut per uns ideals, els hi hagin funcionat o no, i per altra banda que sempre al costat hi ha els oportunistes, els que potser no tenen tanta personalitat pròpia però saben aprofitar-se de les situacions. Llavors, per mi aquest és un altre tema. I crec que les ciutats modernes, són una mena de suma d'això, d'aquestes tensions. Estos són només alguns dels ingredients. Si volen conèixer la resta, els convidem a llegir-la.